Afortunadament, jo tinc la sensació que això és una futura trilogia. I no sé què serà el tercer, de què anirà. I el que sí que sé és que serà d'aquí uns anys, però el primer és una aproximació de, ostres, he descobert una cosa. Al final, el primer llibre és una sorpresa meva. He descobert una cosa que estava disponible a qualsevol persona, i és que això que diu la Bíblia és veritat. I què implica això que diu la Bíblia en la nostra vida? Això és el primer llibre. El segon llibre és això que us he dit, que he descobert que era veritat, anem a llegir-ho a la llum del món actual. I bàsicament és una interpretació, una lectura, una mirada de la Bíblia, de sencera, de Gènesi i Apocalipsi, relacionant tot allò que la Bíblia diu amb el nostre món ara i amb les nostres vides ara. És una lectura molt més profunda de la Bíblia de la que hi ha en el primer llibre. El primer llibre estic en xoc d'haver vist que allò és veritat. Aquest segon llibre és una anàlisi molt més profunda de la Bíblia, vinculant-la tota l'estona amb coses que ens estan passant ara, a nosaltres com a persones i com a societat. Posar la meva formació i la meva experiència en el món de la comunicació al servei d'explicar l'Evangeli comporta coses molt bones. La cosa més bona és que la gent pot donar glòria a Déu entenent què diu Déu sobre nosaltres. Per tant, meravellant-se, i ho veus literalment a les xerrades o a les conferències, veus que la gent se sorprèn i estima i admira més a Déu, perquè veu que el que diu la seva paraula és una meravella, i és efectiu, i és més tallant que una espasa, no? I això està molt bé, i és la cosa més bonica de les xerrades, en realitat. Veure com que la gent conegui una mica millor la paraula els fa conèixer i estimar més a Déu. La cosa que comporta negativa és que això és una feinada molt gran, que es fa de manera desinteressada, que es fa de manera purament altruista per compartir la paraula de Déu amb la gent que la vol rebre. I per tant, existeix un problema fonamental, que és que el meu temps és limitat i el meu temps es requereix a vegades per guanyar-me la vida econòmicament. I per tant, és molt bonic totes les xerrades, és molt bonic aquest procés perquè realment veig que efectivament Déu s'està acostant a la gent a través d'aquestes comunicacions, d'aquests vídeos, d'aquestes converses, de l'Instagram. Simplement perquè els ensenyo el que diu la paraula, no per res més. Però és una cosa que està en risc, diguéssim, perquè clar, al final és una feina abismal i jo he de viure i pagar la meva hipoteca i alimentar-me. Llavors, bueno, té coses bones i té coses dolentes que són que és complicat mantenir-ho constantment si no hi ha una visió professional d'aquesta feina. Sí, el que he vist fonamentalment és que és igual el que jo prepari, és igual el que jo m'escrigui, jo no vaig mai amb guió, jo no vaig mai amb cap escaleta, és igual el que jo pensi que he de dir, a les conferències, quan es fan, el que opera és l'Esperit Sant. I ho he viscut, i com que ho he vist, i porto més de 100, i ja ho he vist, ho he constatat, és fascinant. És fascinant veure gent que acaba la conferència i ve plorant. I no ha sigut res brillant intel·lectualment el que ha passat allà. Gent que s'ha batejat. Gent que s'ha convertit en realitat, perquè... I el més interessant i important de tot això que ha passat, i que no entraré en detalls perquè són la vida privada de la gent, el més xulo és que no és cosa meva, és zero. És a dir, Déu ha decidit agafar i col·locar-me a fer això, però no és cosa meva. No és com que, ostres, estan brillant.
Al final jo noto perfectament que conferències o xerrades que jo estic veient que són un desastre absolut. Són un èxit, al final. I no és cosa meva. I em tranquil·litza molt, perquè al final és com, ell opera, ell utilitza el que ell necessita, i quan no ho vulgui més, no ho farà servir. I jo em tornaré a casa meva feliç, sense cap retret amb mi mateix. I això és el més fort que he vist. Constatar de manera efectiva que no és cosa meva. Cada conferència, fins i tot els llibres. La gent no s'atreveix a comunicar la seva fe amb els altres perquè té poca informació sobre la seva fe. No els expliquen coses importants. Això és un greu error. No els expliquen coses fonamentals com que no estan seguint una religió. Que no és com hi ha 10 religions, 1.000 i tu tens una. No és això el cristianisme, però és que estructuralment no és això. Les religions són grups de gent que sap que Déu existeix, com ho sap qualsevol humà, i que busquen maneres, estratègies, comportaments, accions per intentar elevar-se cap a Déu. El cristianisme és que això és impossible i per tant Déu es fa home, baixa, ell al nostre encontre, cap a baix. Es fa home, es fa com nosaltres i mor per nosaltres, perquè vinculats a la seva mort puguem ser redimits i estar amb Déu. Això, punt número 1, no esteu seguint una religió, esteu seguint una trobada personal amb Déu que ha vingut a vosaltres. La Bíblia no és un llibre espiritual, és un llibre sobre com Déu ha operat a la història, perquè sapiguéssiu que existia. La Bíblia és veritat i no és només un esdeveniment bíblic, no només és una frase bíblica, la Bíblia és veritat perquè diu la història i l'arqueologia i fins i tot la ciència. Hi ha moltíssimes coses que la gent desconeix sobre la seva fe. I saben moltes coses sobre coses tangencials o paral·leles a la seva fe. Algunes pràctiques, algunes tradicions, alguns costums, algunes cites, perfecte. Però necessitem un coneixement molt més profund del qui és Déu i del que estem creient i de l'enorme quantitat de proves històriques que hi ha sobre la teva fe. No és una cosa, no és un salt al buit. És que, tio, hi ha una transmissió perfecta o humana des de 10 anys després o 20 anys després de la mort de Jesús. Fins a tu hi ha una tradició humana, una transmissió humana de coneixement seguida. No hi ha hagut un tall. No és que estiguis creient en coses que va dir gent que va néixer 500 anys després de Jesús. Estàs creient en textos escrits quasi als peus de la creu. Perquè s'han trobat textos que són còpies d'altres textos ja de l'any 50, més o menys, en una de les coves de Qumran. Nosaltres estem... Perdoneu, és que és increïble que això passés, que deixés documentació escrita en el mateix moment. Tot aquest tipus de coses, jo és el que intento bàsicament, jo no soc ni capellà, ni teòleg, l'únic que intento és que la gent conegui millor el que creu, perquè si coneixes millor penses com, doncs ho puc compartir, no em fa vergonya. Obro, I em vaig girar, ha sortit Eclesiastés 2:11, i em vaig girar per veure tots els meus treballs que les meves mans havien fet i la feina que m'havien costat. I heus aquí que tot era vanitat i aflicció d'esperit, i no hi havia cap profit sota el sol. Bueno, és fantàstica, que hagi sortit aquesta. És una mirada molt necessària avui en dia, no? És al·lucinat que hagi sortit això. És com tot el que tu fas, tot el que tu construeixes, tot el que tu aixeques, és vanitat. No ets tu, ni mai ho serà. Hi ha una altra cosa que he constatat amb aquest temps que porto fent xerrades. Això no és la realitat. La realitat és una realitat espiritual, i això és una cosa per la qual passem i que és important no prendre'ns-ho com que ho és tot, perquè si no estem construint pura vanitat
I això em porta a un altre tema molt important. Hi ha moltíssima idolatria també entre els cristians. Jo m'he trobat amb una idolatria enorme amb els diners. Allò que diu Jesús, no pots servir els diners i a Déu perquè et trairàs a un per l'altre, és al·lucinant. Ho he viscut, diguéssim, en el món cristià, gent que és formalment supercristiana, però que adora els diners. Fins al punt que, malgrat tenir-ne molts, no és capaç de compartir-ne pocs. I això és idolatria. Fins al punt de tenir una empresa que funciona, però estalviar diners amb els treballadors. Això és idolatria. I això se'ls ha de dir a la gent que és idolàtrica, perquè pensen que, bueno, jo no faig cap pecat, no? Ho fas el més greu. Quan Jesús agafa en el ric i li diu, tu què fas? Jo ho faig tot bé, he seguit tots els manaments, venda tot el que tens i vine. I se'n va anar trist perquè tenia moltes coses, perquè no estava complint el primer manament, que era estimar Déu per sobre de tot. Això m'ha portat al versicle, però és que és fonamental dir això. Perquè molta gent o no n'és conscient o pensa que no és greu, i és gravíssim.